també voldria fer un breu repàs per les efemèrides del dia. Un 27 de setembre de fa 7 anys començava el juí pel cas Malaya en Marbella. Avui, Pedro Antonio Sánchez, fins ara president de Múrcia, deixa la política assetjat per la púnica. I fa escassament unes hores hem donat entrada al projecte de llei de cooperació que soterra per fi les polítiques de Cotino. I previsiblement, avui també votarem el dictamen de la Comissió d'Investigació de Places de Residència en les que evidenciarem novament com el Partit Popular es queda sol. Avui pot ser un dia important, senyories. I ho deia abans el meu company Jiménez, han sigut molts mesos de treball, que és impossible resumir en, és impossible resumir en 8 minuts sense recordar tot allò pel que hem passat. Hem vist de tot. Hem vist documents fantasmes que sols arribaven a les gavetes del Partit Popular. Hem vist a Blasco amenaçant des de la presó i parlant de prostitució que hicieron los suyos de su modelo. Hem vist a empresaris demanant perdó per haver finançat il·legalment al Partit Popular. Tios que reneguen dels seus oncles i nebots que reneguen dels seus tios. Exconsellers qualificants al Partit Popular com lo peor que m'ha passat en mi vida. Declaracions de bienes d'exconsellers que se sustrauen de la tutela de l'administració. Empresaris com Turró que afirmen que Benavent els extorsionava. Entitats bancàries pagant fins a 675.000 euros per un concert que era gratuït. Tractes de favors a familiars i molts, molts, molts yonquis del dinero que han passat per aquesta comissió, malgrat que el que així s'autodenominava després es repetia a un sumari en el qual apareixen molt més del que jo avui es puga relatar en els 6 minuts que apenas me queden. I a la vista de tot el que s'ha dit, fins ara i sense entrar en el fons, els membres d'esta càmera ja poden observar que tot molt legal, doncs no, no ho era. No oblidem aquelles gravacions de Vicente Cotino, el reconegudes en la comissió que deia «Estuve en casa de mi tío con, la, con Paco, Paco Camps, y me pidieron que yo me saliera porque la única forma de hacer un chute a esta compañía es que yo me vaya y lo vendamos públicamente. Entonces, a partir de ahí, mi tío ya tiene la llave abierta para inyectar a Gerocentros, a Sabia, que es a la que quiere ayudar, no a las demás. Está todo esto montado para ayudar a Gerocentros, no a las demás. A Novaire que le den por culo. Y finalmente, será la advocacia que hará un informe en el que se detallaran les il·legalitats del model Cotino. I què va passar? Doncs que el Consell Jurídic Consultiu rebutjava l'informe de l'advocacia. Saben, senyors, qui era el ponent d'aquest informe? Doncs la mateixa persona que pel matí treballava en el Consell Jurídic Consultiu i per la vesprada representava a les empreses d'accessibilitat i a Sàvia en les causes judicials que tenien obertes contra la conselleria. D'això se'n diu ètica, transparència i jo no sé fins a quin punt legalitat. I per si fora poc, que no ho és, per si fora poc tot el que hem dit així, tot el que han dit els meus companys, apareixen dos personatges de còmic en tota aquesta història. Sí, senyor. Se'n recorden vostès? ¿Se recuerden vostès de Pepe Gotera y Otilio Chapuzas a domicilio? Doncs ahí els tenen. Al senyor Rus i al senyor Marcos Benavent, els que faltaven en esta història. I a partir d'ahí, senyores, tot per l'aire. En octubre del 2005, amb tot el negoci de Cotino en dansa i un Arturo Alario obstinat en no deixar entrar el jefe de Cleop en el sucós negoci de les residències, es produeix una conversa entre Marcos Benavent i Alfonso Rus que tractarem de reproduir tal i com apareix en el sumari. Rus, però si és en la residència on se gana dinero, che Marcos, vamos a ver, hostias. I Benavent li contesta que sí, que sí, que tienen convenio para que les paguen una sèrie de places, a lo que li diu Rus, todas. Las 140 están conveniadas, pregunta Benavent. Todas, li contesta Rus, i continua la conversa. Però al 100% no hi haurà un percentatge? Hostias, esto es un chollo, me cago en la puta. Rus, tú le tienes que decir, mira, yo te puedo conseguir el convenio en consellería, una conveniada, te lo puedo decir, que no te cobrarán nada, te puedo decir que es coste nulo. Che, ven a ven, pues 20, 20 es poco. A lo que Rus acaba dient, tú le tienes que decir, para hacer esto me tienes que dar algo. I d'aquestes converses que es produeixen al 2005, directes a que l'Ajuntament de Xàtiva regalara
uns terrenys i la construcció d'una residència a Xàtiva que 5 anys després d'haver-se caducat el conveni inicial de creació, el conveni al qual podien adherir-se, apareix finalment en el 2008 oberta i conveniada. Com a mínim no resulta curiós tot això? Doncs per activa i per passiva, en esta comissió hem vist com el Partit Popular s'ha negat a que preguntàrem a les persones que prengueren part en l'expedient de Xàtiva. Un expedient ple de faltes, de legalitats i de rates que posa de manifest que així tot el que passava pel camí se n'aprofitava de les persones majors per al seu benefici econòmic. Ens han acusat de circo i espectáculo, quan l'espectacle l'han donat els membres del Partit Popular per activa i per passiva i que avui continuen fent-lo. A la Núcia hi ha un regidor de Compromís que porta mesos i mesos darrere de l'equip de govern del Partit Popular perquè li donen còpies d'un informe que podria esclarir, entre altres, per què la residència de Cotino no paga IBI en la Núcia i fins i tot podríem estar parlant de l'entrada de la Gürtel al País Valencià. I això està passant ara, senyories. Cal dir que queden moltes respostes per donar. Persones que, tot i ser convocades, no han vingut i documents que no han pogut analitzar. Però una cosa està clara. Des del minut 1, el model Cotino estava viciat de forma i, segons el propi Blasco, el creador del mateix, prostituïdo. Des de la primera de les nostres conclusions fins a la darrera, la 45, la que diu l'administració pública i especialment la Conselleria de Benestar Social va beneficiar per acció i omissió a les residències de sensibilitat social i especialment al grup Sàvia, se tracta de evidenciar l'incompliment reiterat dels preceptes legals amb una sola finalitat, la de beneficiar econòmicament a uns pocs, mentre que els nostres majors els importaven per ben poc. I especialment dedicat a aquells que deien que pondré la mano però no la pata. Moltíssimes gràcies, senyories. Moltes gràcies, senyoria. Moltíssimes gràcies, president. Senyora Català, li admire la seva lleialtat, però poc més li puc dir a vostè en el seu favor en aquest punt. Lleialtat que vostè ha tingut fins a l'últim moment amb els que foren els seus padrins, Blasco i Cotino. Però deixem que li diga, senyora Català, que tindre tants amics en la presó no és per a vostè una bona carta de presentació. I en esta comissió, vostè ho sap, han tingut massa retransmissions amb presos i amb futurs presos que ja en vindran. Vol que parlem del seu vot particular? Vol que parlem del seu rigorós treball? Parlem-ne, perquè unes risses per acabar la comissió després del panorama que vostè vos ha presentat, doncs no vindran malament. Risses que es provoquen vostès quan es diuen allò de que hem actuat en UTE i comandilla. I aquí vostè ho ha repetit, UTE i comandita, convirtiendo el mutante objeto de la comissió en una causa general indagatoria. Mutante. Mutar és el que vostès han fet des que estan ahí a l'oposició, que ara ja no es coneix ni sa mare. Això és el que vostès han fet. I és l'única mutació que han vist de vostès. No confonga vostè el seu model en el que és el nostre i el qual podem perfectament adorar. I mire, senyora, que ho deixem clar, que el primer que dèiem en el nostre dictamen era que l'objecte de la comissió ha sigut de determinar responsabilitats polítiques. Polítiques, senyoria, res de causa general abierta contra el PP, res d'anar als tribunals, que per això ja està el cas Imelsa, que salpica perfectament el model d'accessibilitat i és ahir on vostès hauran de retenir comptes. Venen vostès a fer futurologia quan els tribunals ja demanaran comptes de lo que així se diu i està en el cas Imelsa. I és que per a vostès les converses en l'Auder, el xanxullo de Xàtiva o el reconeixement d'Enrique Ortiz de que s'havia financiat il·legalment al Partit Popular no signifiquen res. Vostè se pone en la vena i ale, com el burro, estira cap avant. Però no, senyora, això no els va sortir de baix, ja ho veuran. Vostès, en el seu dictamen, avui vot particular, tenen la cara dura, i així ho repeteixen, de dir que hem omitit deliberadament l'arxivo de la causa per l'Audiència Provincial. Arxiu que, com vostè ha dit, se produís el 15 de gener del 2015. Però vostès no sabien res d'aquest arxiu fins al dia 8 de maig del 2017, que és quan ve Cotino a la comissió. Vostès d'això
no s'enteren. I això s'ha reconegut en la comissió. Vostès no sabien absolutament res. I si vol llegir l'informe, i si vol llegir realment el que diu l'acte de fiscalia, per què no diu que el modelo continuo cuenta con graves irregularidades, i aquestes són les irregularitats administratives que així ens han dedicat a esdevenir. Però vostès ni s'enteren ni volen saber-lo. I en aquesta mateixa línia neguen i diuen que no entre res. Diuen que els compareixentes nieguen el trato de favor o il·lícito. Alicia de Miguel diu que a ella no li diuen res. Nela García, secretària autonòmica, els ho va dir ben claret. Veia coses rares. Havia incompatibilitats amb un alto cabré. L'exconseller els qualifica a vostès com la peor etapa de su vida. La inspecció diu que tenia gente quemada i que vostès des del Consell no feien res. Vicente Talens, assessor jurídic de la conselleria, deia que o redactava els informes que me mandaven o era susceptible de que m'abrieran un expediente, i Enrique Ortiz suplicarà perdó per haver-los finançat il·legalment a vostès. Què més volen, senyora Català? Què més volen que traguen després de 8 mesos? Volen més? De veritat, sincerament, jo per acabar no soc tan benevolent com el senyor Enric Morera, i vull dir-les que vostès han fet un mal treball en tot això. I si el senyor Rus està mirant-los per un foraet, segurament ja sap el que es diria. No se os puede dejar solos. Moltíssimes gràcies. Gràcies, senyoria.